Denominació d'origen Catalunya. La superfície inscrita sota la denominació d'origen Catalunya s'estén per 41.000 hectàrees i 420 termes municipals. Actualment, la denominació d'origen Catalunya comercialitza més de 50 milions d'ampolles l'any, representant més del 50% del vi català amb denominació d'origen. Gràcies a la denominació d'origen Catalunya, municipis que elaboren grans vins que no es podien adscriure a cap de les denominacions d'origen catalanes, com ara una part important de la comarca de l'Anoia o del Baix Llobregat, poden emparar-se i aconseguir el segell de qualitat i confiança que suposa per al consumidor la certificació de la denominació Origen Catalunya. La denominació d'origen Catalunya permet l'elaboració de vins amb llibertat, innovació i flexibilitat, ja que disposa d'un ampli ventall de varietats autoritzades. Les vinyes de la denominació d'origen són, per tant, tan diverses com la pròpia denominació d'origen. Hi trobem vinyes joves i vinyes d'entre 80 i 100 anys en determinades zones. Compta amb 36 varietats de raïm autoritzades, entre les que trobem varietats autòctones i varietats forànies, alhora que lluita pel manteniment de les varietats més tradicionals. Entre la diversitat de vins que es produeixen a la denominació d'origen Catalunya trobem vins blancs, rosats i negres, criances, reserves i grans reserves, amb una estada mínima en bota, en el cas dels vins negres, de 6, 12 o 24 mesos. I un període d'envelliment total de 2, 3 o 5 anys respectivament. Vins d'agulla i vins de licor.